L'Uxua Lleivis se vol ja presentat avui el que és, sens dubte, el seu fitxatge estrella per a la nova temporada. I no parlant d'aquest jugador, sinó de Piero Molducci, el nou tècnic de l'equip, que ha trepitjat avui per primera vegada la que serà casa seva. L'exentrenador de l'Unicaja Almería és tot un mite de les banquetes i ara a Terravila, amb la il·lusió de fer un vot de qualitat a l'equip i lluitar pels títols. Molducci no hi ha arribat tot sol. El club també ha presentat en societat el nou col·locador de l'equip, l'argentí Germán Galdón. Cuando terminé a Almería, l'únic equip que me gustaba entrenar era Ibiza. Este equipo siempre ha tenido un buen equipo, le faltaba algo. Miramos este año si puede subir un poco el nivel. Para jugar y más que nada para también derrocar, digamos, a Teruel y Almería, los equipos que más siempre están acostumbrados a ganar, nosotros le vamos a hacer fuerza para mojarle la oreja e intentar derrocarlos.